una cosa molt interessant. És un crani que tinc unes quantes preguntes. La primera cosa que ho sé és que té molsa, que potser no ho veureu gaire, però vol dir que això fa 3 anys o més que l'animal qualsevol se'l va menjar. La meva primera pregunta és que de què podria ser? De llop? No, perquè no n'hi ha Olius i a Solsona. I a més jo veia anar al Castellvell, que és entremig d'aquests dos municipis. Llavors, l'altre podria ser de cabra? Sí, això no ho dubto. I de gallina? Ui, no, seria massa gran. Però de cabra em quedo amb cabra. I l'altra pregunta que us volia fer és com creieu que va aquest crani? Així, per aquesta banya, potser començaria amb ara no em surt el nom. La columna? La columna vertebral, que és uns ossos que estan aquí darrere i que potser aquí començaven. O l'altre és que sigui així perquè les cabres tenen banyes, que potser pot anar així. I així acaba el meu vídeo. I si teniu la solució del que pot ser, aneu a l'Instagram i ho dieu, vale? Adéu!